Avui hem vingut aquí perquè Barcelona està sent una mercaderia per fons especuladors que compren vivendes i la reformen per pujar els lloguers i estan expulsant els veïns dels barris. És això que treballem des de fa 10 anys a la zona nord de Barcelona. En principi treballem amb el tema de desnonaments per hipoteca, després el tema d'ocupacions, tema de lloguer, i volem una Barcelona dels veïns, no dels especuladors, no de la gent que s'ho pot permetre, i bueno, és el dret a la ciutat que tenim tots i totes. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¡Que no tenemos casa! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¡Que no tenemos casa! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¡Que no tenemos casa! Ens estem organitzant amb tot el barri del Poble Sec, amb totes les veïnes, per fer front a l'expulsió veïnal que s'està produint cada cop més al nostre barri. Instem a que els contractes es renovin automàticament, ja que avui en dia els contractes són de 3 anys, i això fa que cada 3 anys qualsevol persona tingui que tornar-se a buscar un habitatge o pugui ser coercionat per la mateixa immobiliària que li vol tornar a posar el preu o canviar les condicions del contracte. A més, exigim a les institucions que es facin responsable d'aquesta expulsió veïnal tan constant, per tant, que busquin alternatives habitacionals a totes les veïnes desnonades o expulsades dels barris dintre dels mateixos barris, de manera que no es trenqui el teixit veïnal. Nosaltres som una plataforma veïnal de Sant Antoni, estem una mica intentant reaccionar al que és l'emergència social dels lloguers de l'habitatge al nostre barri. Estem notant i veient i experimentant com s'està fent fora els veïns al nostre barri, sense cap tipus d'escrúpol, famílies, gent gran, gent amb renta antiga. El que estem veient és de quina manera els fons d'inversió estan actuant sense cap tipus d'escrúpol sobre l'habitatge al barri. Aquest col·lectiu existeix des de fa aproximadament uns 2 anys. Sobretot fins ara hem estat duent a terme campanyes en contra de la gentrificació que des de fa anys assola completament el nostre barri. I ara tenim dos blocs ocupats, el bloc La Janela i el bloc Calatrava. I bueno, de moment estem portant una campanya contra la Llave d'Oro que ens vol desallotjar. Cada cop més ens arriba gent amb problemes per pagar lloguer, amb desnonaments. Una difícil que està aquí mentre moltes veïnes estan patint perquè no poden seguir vivint al barri, perquè no tenen casa, perquè els preus dels lloguers són impagables. Ens demanem a l'Ajuntament i al districte de Sants Montjuïc per permetre que hi hagi edificis buits que no s'utilitzin per habitatge. I assenyalem també a la Generalitat perquè no fa res davant aquesta crisi habitacional que ens està afectant a tots els barris de Barcelona. Que vinguin aquí i ens expliquin per què mentre les nostres veïnes es queden sense casa hi ha edificis buits i hi ha molts edificis que estan destinant o hotels o apartaments turístics o simplement a l'especulació. A molts barris de la ciutat som diferents assemblees que estem generant grups de resistència, suport mutu i combativitat per un habitatge accessible per a tothom. De la unió de diferents barris ha sorgit la Coordinadora d'Assemblees d'Habitatge de Barcelona, amb la intenció de teixir una resposta organitzada des de les diferents realitats locals de cada barri. Han convertit en un dret fonamental com l'habitatge. No podem permetre que 200 habitacions d'hotel arrasin amb el dret a l'habitatge. Us necessitem per parar això.